Marc, parlem d'aquest petó que tu comentaves a l'inici. Què passa amb el Jordi i aquest petó i aquesta criatura? En Jordi és una persona, com nosaltres l'hem volgut entendre o l'hem treballada, que és una persona que viu amb llibertat absoluta i doncs ell fuig o no entén aquests límits preestablerts socialment que hem anat incorporant, aquestes pors que ens envolten, que són vingudes per unes causes evidents, però ell vol entendre que ens podem relacionar des d'un altre lloc. Per tant, aquest petó que fa ell cap a aquesta criatura és absolutament ple de bondat i per tranquil·litzar-lo. És al voltant, la societat que a través d'aquest petó imagina tot el que pot arribar a passar o tots els prejudicis que es poden despertar. Clar, és una obra que, mirada des de lluny, podria semblar que és sobre pederàstia o sobre pedofília, però no té res a veure amb això, no? El que fa és preguntar-nos si volem una societat lliure d'efectes i, per tant, molt més escèptica, o una societat en què ens oferim caliu una mica entre tots, malgrat que això pugui sembrar dubtes. Clar, per això parlàvem que fa 12 anys aquesta obra funcionava, però ara funciona molt més perquè en aquell moment la por aquesta que teníem, com a societat la teníem com llunyana, no? Vèiem la por, però ara la por la sentim a dins. I la por, com algun cop hem parlat amb el Leo, està bé perquè la por ens protegeix en certs punts, però la por no ens pot permetre viure atemorits i fer que deixem de relacionar-nos amb tendresa. I crec que aquí està el conflicte de l'obra, no? Quin tipus de model de societat ens interessa tenir. Clar, és una por, a més a més, que sobrevola una mica tots els personatges, pràcticament cadascú per la seva casuística, diguéssim. Però tu creus que el teu, Marc, té por, el teu personatge, el Jordi, arriba a tenir por en algun moment per tot aquest judici? Sí, clar. Si l'obra parla de la por, tots tenen pors des de llocs diferents. A l'inici no, a l'inici ell ho viu des de la incomprensió, des de la incredulitat, de dir què està passant, però hi ha un moment que sí que sent por. Se sent por perquè se sent sol, se sent por perquè se sent traicionat per al seu amic, se sent por perquè no entén que el que ha fet sigui tan greu, se sent por perquè cap on estem anant tots junts, i clar, ell acaba vivint la por i el terror dins seu. Esclar, Leo, com ha estat dirigir aquests 4 actors, aquests 4 personatges morts de por? Doncs ha estat facilíssim i ha estat un regal perquè és que són uns actors meravellosos i a més tenen la capacitat de posar-se en risc, que crec que això és un somni per qualsevol director, i ho han posat tot. O sigui, és que ha sigut un regal treballar amb ells.